Com mola aquesta intro. Se m'ha fet molt Cthulhu. Sí, sí, sí. Si tu toca la campana, que segur que ningú l'ha vist. Sòdio, no sento res. Bum. Jo vull un d'aquests. Pues en tenim per rato, eh? Ara fixeu-vos el que fa aquest. Oh! Amb això fa un salt a l'espai-temps. Però tu ja et saps la història en general, no? Poquet. He començat molts cops, però... sé de què. Resulta que hem saltat a l'infern per un tema. I aquestes tres coses és el 3 de Baldur's Gate. No hi fico la mà, no? Bueno, clar, jo sóc un... Si fiques la mà, es tancarà. Sóc un halfling, Jo sóc per naturalesa. Vinga, Bisbal. va. Et podem dir Bisbal? Bum! Opa! Se't veia tant a venir. He pillat. Estic mort. Molt bé. Benvinguts a Dau de 4. Ja està tocant. Ja està tocant. Comencem Baldur's Gate 3 amb aquest equip de 4 personatges. Tenim l'Obèlix, presenta't. Hola, bon dia, soc l'Obèlix i soc un bon nen, però estic molt fort i soc molt gros i trenco coses. Perfecte. En Charlie Schumacher. Hola, nenes. Sóc en Charlie Shoemaker, més conegut com a Carles Sabater. Brutal. I toco el violí. No sé com han arribat a parar aquí. Tinc una ressaca immensa, em sembla que hauré de deixar. Ara ho veurem. I tenim en Marcio, l'explorador. A veure què podem explorar per aquí i ara què fem. I jo, en Guspira, un tíflic, amant del foc i de les Guspires. I res, comencem l'aventura. Go!
Som-hi. M'agrada. Som-hi. Vinga, Marcio, que ven tus ojos de elfo. Aquí em diu... Vale. I ara hem d'anar a l'esfínter aquest que hi ha aquí. L'esfínter, vinga. Obriu l'esfínter. Jo no vull anar primer, tio. El tanc ha d'anar primer. Exacte, el tanc va darrere, va. Jo. Tanc, passa. Jo, ara vinc. Ai, senyor, que no me deixeu enrere, nen! Ui, aquí hi ha un mort, eh? Aquí hi ha un goblin mort, eh? Puja cap amunt. Voleu pujar o no? Ui. Anem-hi tots. Pugeu. Ui! Veniu aquí. Ui! Vinga, va. Cap amunt. Aquí algú, Uau! Vale, aquí important. Que t'ha fet Algú, eh? mal, Sí, aquí, home. ojo. Qui ho toca? Jo, pobret, Aquí hi ha un tio, el curarem, Aquí hi ha un tio. Yes, you've come to save us from this place. The exposed brain quivers in expectation. Please, before they return. Estaves allà, li donaves un dau. I he apretat jo, no sé per què. Espera, jo puc fer així. Añadir Va, bonificació. tiro, O sigui, te l'he tret jo. Pues te l'he tret, tio, te l'acabo de treure. No, M'ha cagat. però vaig a trencar-ho. Ah, Una va. mica farem amb cuidado, vale? Skull holds fast. Vale. They return. Hòstia, vaya forats al nas que tens més gros. Mira, sacar el cerebro del cráneo con cuidado. No com jo. Vale, bonificación total, +2. Però no podies fer inspiració... Vamos. Buah, vaya. Ja està, no, inspiració bàrdica jo Veus? Així se fa. no ho he usat més. Sí, Porco. Ostras, una tirada. Con cuidado. The brain lifts from the skull. Vale. But you notice an Well- opportunity. You could cripple the strange creature, making it more subservient. Què faig? Bueno, va, vinga, va, som-hi. Sou uns merdes. 15! Estem tontos. Vamos! Vinga! Oh, però segur que no li faràs mal amb això. A veure... que fàstic. The Hòstia creature puta. seems unaware of your interference. It relaxes in your hands. Li has ficat un dit i es relaxa, eh? Que ha saltat! Wow. We are free. Lo normal. Our freedom is ours, friend. The creature Friend? pauses, listening. Something behind your eyes seizes in recognition. Bajando. Planta caballero. Però on hem d'anar? Cap aquí. Ja he puesto aquí. Aquí, Mare aquí. de Déu, senyor. Por aquí, por aquí. Això està que crema, nen? Ojo, A mi no em fa gràcia. Mireu, que es veu fora ara. Ojo! Cuidao, Bèlix. Abomination. This is your end. Però, què diu? Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. My head. What is this? Skvar. You are no thrall. Vlaakith blesses me this day. Together, we might survive. First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. As for that thing, it will remain tame as long as it believes we are thralls. It may be of use in the fight to come. Però el nostre amic, no?
Ep, diablillos. Vinga, va. El nostre primer combat. Va, A veure com ens en sortim. Va, hem començat. Pam, A pam, veure, pam. Sorrar-se. Sembla ser que sí. A mi em posa vale, aviam. tiri, eh? Mare de Déu. Va, O sigui, ja te n'has patat un. A mi em posa termini... No, hem d'anar... Tirem tots. Vinga. Ah, vale, les accions addicionals sí que me les deixen fer, però les accions no. Ara sí. No? No pots moure't i atacar, apretar... Espera. I em vull moure fins aquí. Vale, ja s'ha mogut el garra. Ah, perquè li he donat a Atacat atacar. Vale, pues vaig a fer una acció addicional. Pues ja està, terminar el turno. Vale, ara li toca el diablillo. Separa i dispara. Aviam. Això no he mirat ni quin equip porto. Què porto jo d'arma? Això, apreteu el tabulador. Ah, porto una ballesta. Vale, porto una ballesta jo. Jo no tinc Ah, sí que escut. disparo. Ah, doncs clar, tinc una arma. Ah, disparo a distància. Vaig amb Vale. bastons. Aquí hi ha un estoque, també, aquí dalt. Oh, jo vull un estoquer. Jo vull un estoquer. Aquí. On, aquí dalt? On? Aquí on soc jo, aquí davant. Aquí, has de pujar. Mira, m'estoquer Ah, puc agafar les espades no, no. i fer-les servir per tirar-les, no? Sí, o per vendre-les. Xerra, tu. Vinga. Vinga, Bonificador, va. el teu. Va, mare de Déu. Has de fer amb... He de fer un 7. Oh, toma! Ah, crític. Jo no estic fàcil. veient aquest dau, eh? Que fàcil. Ah, l'has fet... Feel them drawing energy. Jo dic que estic en conversa. so near to the pod. Hi ha unes runes protectores. Vale, jo estava mirant l'altre. Ja està. Ja què haureu fet? El Voyager un vistazo ja l'has fet? Vale, ja. No estic fent Vale. res. Heu tocat la consola aquesta o no? Jo l'estava Sí. tocant però no puc fer res, necessitem algú amb intel·ligència aquí, algú que la toqui. Bueno, hi ha Marcio que està fent això. Carles, toca-te-la. Me la toco aquí. Vale, entreu a la conversa. appears dormant. Que vagi algú intel·ligent. Ah, mira, hechicero. Trazar... Foto. Home, The console hums to life. conocimiento arcano. Examina... Molt bé, no, això? A tope. I el bardo. Mare de Déu. 10. Vamos. 19. Uah. The pulsing glow and organic lines of the device make it seem more like a beating heart than a machine. Perhaps it will open the nearby pod. O sigui, al final l'acció que pots fer és l'única que podies fer igualment. Després de tota investigació... Hideous squirming Al final compared és posar la mà. to the parasite. Sí. Then discomfort fades, and another sensation washes over you. Connection. Authority. Posar l'USB. Ordenar que la vaina se abre. I líquido posa... Ábrete, vaina. Ah, puc afegir un modificador? Ah, no, és el bardo. Sí, però tu, Bardo, pots clicar d'alguna manera perquè em surti... Perquè jo no sé si l'afegeixo jo. Crec que sí. Jo Ha de puc, clicar allà en el modificador. jo puc ficar-te inspiració bàrdica, però passo. No, tio, però per Farem què no? dos. Però pot semblar, tio. Molt... Perquè és una tirada de 2 o més. Ah, és veritat, és veritat. No ho havia vist. Joder, tio. Vaig d'atenció, Carles. Replegat. Ui! Quasi bé. 10 menys. Feel the biomechanical brain of the console process your command and yield to it. A shiver runs across your mind. You feel sated. Vale, ja l'hem obert.
damn thing was going to be my coffin. Thank Your mind lurches into her thoughts. You feel her gratitude, but also guardedness. And above all, a will to survive. my head. Less conspicuous. Oh, com que estem plens no vindrà amb nosaltres. And thank you. Això no aniria bé una clèriga, Ara som paladina, no? Ojo, Em porta un dau? ojo que s'han portat, Important. Maybe not. S'han portat una merda. Ho heu vist, no?, que s'han portat una cosa. Un dau, gema, un no? dau. Un Un dau. dau de 20. Molt important. Allà. Quan aguanti amb una conversa, digueu-ho. Jo. Woman is trapped. Yeah. Digueu conversa, que així ens unim. Ah, vale. Res, hi ha una tia allà. Oh, mira, una cadira. Fem coses. Hear something. Mhm. Voices. Toco el botó, toco el botó, toco el botó. Toca el botó. He tocat alguna cosa. Next to the pod. Jo toco botons. Sense avisar, Col·loca la mà. Another Estic en conversa, As you place your hand on the pod, you hear something. A presence connected to the pod. M'agrada la teva arracada de calavera, The person inside to Acabes de change. mirar per... Oh. Ah, des d'aquests controls pots controlar el que fan les cabines, I ara hem matat aquesta noia. Des d'aquí transforma. Però... què és aquesta merda? Oh, mare de Déu. Que dramàtic. Arrenca-li les putes banyes. Que se'm digui. Demonios. Però aquí tothom lluita amb tothom, Eh, Abril, no sé què. És que érem... Bueno, no ho teniu, no? Els altres no ho teniu? no. Jo no tinc... No em De sona. fer obligar... Tu, us heu matat. Heu disparat un a l'altre. Jo? No. Una cosa. Marcio ha disparat el d'allò, no? Bueno, era important Vale, aviam. pel dimoni aquell treure-li l'espasa de foc. És una de les més grans del joc. I si li obligàvem Ja ho veig. He disparat aquí em toca. Ostres. Vale, aviam, què hem de fer? Jo vaig a matar aquest Matar. aquí. Ah, bueno, vaig a matar l'altre, no? Vaig cap aquí al centre. Espera't. Qui necessita buffs? Algú necessita buffs? Hola, m'he fet mal. Puta vida, teta. Però espera't que et buffi abans, tio. Abans de córrer. Així és a lo loco. Abans de començar el combat, espereu els buffs. És que ja jo portava puc molta bufar la estona al combat, Ja em veuràs l'orella. Oh, què m'has donat ara? Inspiració bàrdica. Ah, s'ha acabat el... Ah, ets a dir, no? Fin del turno, no? Com ho he fet com el cul. Sentidos divinos. Va, faig terminar turno. O que tiquis-miquis, això. Vale, pues terminar turno. Ah, vale, aquí diu el que tenim de turn dels altres. Mare de Déu. Per què em feu de mal? Ah, perquè estàvem... Espera't abans de Vale, moure'm. no marxis. Abans de moure't. Sí, vinga. Vale. Que m'has donat heroisme? Estàs bufadíssim, tu, ara. Ves a davant. Cap a ells. Corre. Jo vaig tan lluny com puc. Que és fins aquí. No pots córrer. Ah, sí que puc córrer. No sé què és córrer. Ah, aquí, córrer. Sí, Ja és molt. fins aquí, Ah. eh? Sacrifiques l'acció per fer una... Vale, vale.
M'acosto fins al tio de l'espasa de ferro? Hi ha dues opcions. O et fots amb aquests dos a cardar-te d'hòsties, o te'n vas directe a... A on? a tocar... A la merda aquella amb tentacles, A la merda aquella a amb tentacles destruir-la. per saltar. Jo crec que és més... O sigui... Té més sentit la merda amb tentacles o què? O matem... No, matem aquest tio. Tenen molta vida. Ens rebentarà la vida, És que no Rebentaran podem fer res fort. contra aquest. Bueno. Jo tinc una... Ei, jo tinc una bomba alienígena. Voleu que la tiri i si me'ls carrego? Prova-ho. Perquè les traguin per si frena. Ens ha fet apropat això? a tot. Han escarrat una hòstia, man. Amb l'orco. No, a mi m'ha agafat. Ah, no, a tu. Per què collons hi cartes allà cos a cos, tu? Jo no, jo estava allà al costat. Bueno, doncs em moc a T'han buscar... M'ha No. tret amb allò, és una bomba de vacío. Anem a per als tentacles, doncs, nois. Jo vaig, Ho dic perquè som a temps de canviar-ho. Sí, bueno. De passat torn, no? Sí, és el torn tot. He aixecat les pilles per... No, m'he salvat. No. Vas tu, Hola. vas tu. Hola. No, veus? Però què fas? Ell m'ha fet un atac de... Opa! T'ha matat. D'oportunitat. Anem enrere. Oportunitat, hauria d'haver saltat. No, tireu. No. Hòstia, com et puc ajudar, jo? Amb un revivir. Estic molt lluny, no, encara no estàs mort, és Sí, que a mi ajudat. Que revisqui jo? No, Et senya, puc ajudar, cal que no facis servir pas... Merda. Com puc cancel·lar o cancel·lar terminar turno? Si faig ajudar, Com per el exemple, mando, i no vaig ho sé. cap aquí i ara... No, T'ajudo? vigila. Sí. Però vigila que et tocarà a tu. Quan marxis, en vez de marxar caminant, marxa saltant, que és el fallo que he fet jo. No em deixa fer saltar, ara. No, això no, saltar. Hop, Responder. Arribeu als mandos ja o no? no, encara no. Ah, No. És allò, 1, 2, 3, petit anglès. 1, 2, 3, ja. Hòstia, doncs aquesta merda de curar va bastant bé, Sí. Ojo, Ui, ojo uau, aquests, uns altres ojo bitxos. aquests. Ui, que venen uns altres bitxos. Ja podem córrer. Ens han matat el... totalmente se Se l'ha pelat. Se l'ha pelat. Mago P. Corre, vés a tocar allò, va. The Helm's alien transponder. You made it in time. Que xurros que és? Amb una mà, Va. Nosaltres ens hem trobat al mig d'un. D'un merder bastant totxo, no? Hòstia,
Que aquest del nas gros. Els goblins. Els goblins... A por ellos! Perfecte, ara sí que estem en una zona inicial, si hi ha goblins. Això és l'actitud goblin. Veuen un bitxarraco enorme al cel? Que sap. Oh, m'ha tocat una orella. El rotllo. Tirat. Ojo, que caiem. Epa. Ojo, algú ens ha frenat. Això? Tu tens spoilers ja d'això, Carles? Sí, una mica. Davant, no? Voleu anar cap a... Anem cap avall, a veure si hi ha alguna cosa aquí o no. O aquí a la platja ja no hi ha res. No, cap aquí no. Cap a cap. Ui, que m'ofogaré jo. És el baixet. Ojo. Et pots afogar, tu? Passa-li els manguitos. El rafling aquest. Vaig a ficar l'espasa dins l'aigua, aviam si... Aviam si es mulla. Ui, espera, diàleg. Ojo, diàleg. Expliquem. Anava a saquejar la porca aquesta. Intentar coger l'artefacto. Aquesta és la porca que abans ens ha robat la cosa aquesta, eh? Sí, ara l'intento robar jo. Oh, el ladrón! Què volies No, tocar, tu? no. Què toques? Res, et volia tocar una meta, no et volia pas robar. Molt bé. La 2, clarament. That's honest of you. Don't do it again. I'll give you a pass this. Som-hi. Adiós, xurri. Aquí hi ha cossos i barrils i coses. Poden saquejar. Subes de nivell. Hola, tio, perquè gratuït, no? Hem pujat de nivell. Vale. Vale, he llançat un barril. On sou? Mare que us ha ferit, esteu voltant. Ah, vale. Perdona, jo Això estic agafat. a darrere teu, interpretant un tema que és... Temaco? Ostres, què heu fet? T'has tirat un barril a sobre. A mi? Perdoneu. Tiafling, on te vas? Jo he trobat un poema. Sí, això ho has de cantar tu. Canta aquest poema que hi ha aquí al terra. Aviam. On hi ha un poema? Aviam. Boga, boga, con espuma en la cara. Boga, boga, con espuma en la espalda. Gas, can... Reina perra, calma el tempo. Ara fes una puti vuelta. Madre Com hem vist del el- oleaje, está nuestra proa. Ho, ho, Madre ho. del oleaje, acoge tus faldas a quien te lo a madre. Húndenos si quieres, madre de olor. Nuestros huesos, haz lo que vieres. Anda quieta y vela floja, el viento nos sopla. Si a la reina perra no se le antoja, con gusto esperamos horas y días a que la reina perra nos dé ale. Izad la lona, Per nuestra patrona. Vinga tots, vinga tots! Izad la lona. Per nuestra Por nuestra patrona. patrona, la reina Temazo. perra. Ja està. Gràcies, público. Compassió és per culpa de la merda aquella. King is mercifully done for you. Fet, que surt el It rabo. will be a joy to serve, to die for it an honor. It's possessing your mind, forcing you to love it, but then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. Ah, pues... Aprovecha el perfecte, momento para liberarte, Cardo The Camp. monster lies exhausted, Sí, tot defeated. trigar. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice.
Cerrar esos ojos para siempre, por favor. Mata-la. Compteu, el foc. Mira, apropar més. Hòstia, com saltes, nen. Dic que Eric saltador. Salta molt. Però Ei, ens hem pensa saltat que- un tio que estava mirant l'infinit. Podem tornar enrere a parlar amb ell o no? Un tio que es mira a l'infinit. Sí, veniu, espera't, us ensenyo. Fer saltar. Que jo salto foc, tio. Jo també salto tot Es salta amb força, saps? Què és aquesta merda? M'he cremat. A més a més.